Segueix la feinada intensa aquests dies als despatxos de molts clubs esportius planificant la propera temporada. També el Miquel Coromina i Moratón, el Club Esportiu Banyoles, tancarà el juny amb més de mitja plantilla enllestida després d'haver oficialitzat fins a 7 operacions en clau de mercat els darrers 7 dies. A hores d'ara, el primer equip blanquiblau té confirmades 12 peces per la temporada 2023-2024 després d'haver tancat 10 renovacions i els dos primers fitxatges. Aquesta setmana s'han confirmat, doncs, els primers fitxatges i, sens dubte, la incorporació estrella és la de l'atacant banyolí de 33 anys, Ignasi Masó, que torna al club on es va formar i que el va veure créixer després d'haver jugat les darreres 5 temporades al Futbol Club L'Escala. El retorn de Masó es produeix després d'haver estat un dels líders del conjunt a l'empordanès, amb qui ha marcat 47 gols, 10 dels quals aquest curs, en què ha contribuït a assolir l'ascens a tercera ref, essent campió de primera catalana. El segon fitxatge del Banyoles és el del lateral esquerre Issa Càmara, de 24 anys, que les dues últimes campanyes ha defensat la samarreta del Sant Jaume de Llierca, filial de l'Olot, a segona catalana. Hi ha jugat 42 partits i ha marcat un gol. Jugador fort físicament, també pot actuar en posicions més avançades i s'ha desenvolupat quasi tota la seva carrera al Pla de l'Estany, ja que va iniciar-se als alevins de la Unió Esportiva Porqueres. De juvenil va incorporar-se a l'Atlètic Club Banyoles, arribant fins al primer equip, i abans de fitxar pel Sant Jaume jugaria 2 anys amb el Fontcoberta. A banda dels fitxatges, l'última setmana s'han concretat la continuïtat de 4 jugadors més. El lateral dret, Arnau Congost, el pivot Mateu Graboleda, el central Anuar i el defensa Gavi Russo. Al mateix temps, s'ha fet oficial la baixa del lateral dret, Carles Puig. En les properes hores és molt probable que es coneguin més novetats.